I en algun moment fins li semblà que anaven a una festa. Pot resultar estrany, però gairebé tots els que van a la pròpia execució experimenten el mateix i, malgrat l'angoixa i la por, confusament s'alegren d'allò extraordinari que tot seguit s'esdevindrà. En arribar a la tardor, l'Enric va tornar i amb ell la certesa que la farien mamà. Li va fer un fill, però de seguida es va espantar. Ella ser mare l'omplena, però també de mal de cap. Diu que l'Enric segueix amb la colla. Diu que l'Enric es fot fins al cul de tot. Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, jo sóc la Marta i això és La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Doncs com ja haureu vist una mica la introducció, avui parlaré d'un llibre, però no només parlaré d'un llibre, sinó vull parlar sobre el que serien les lectures per temporada. Vaig fer una enquesta a Instagram, que si no em seguiu doncs em podeu seguir per aquí sota que us el deixo, preguntant si la gent llegia a l'estiu coses més estiuenques, a la tardor coses com més fosques, jo què sé, en plan, per Nadal coses més de Nadal... I la veritat és que ha sigut una enquesta com molt renyida, 50-50, 50-50... I la veritat jo és que jo mai havia llegit per temporades, bueno, mai ho havia fet conscientment, inconscientment ho havia fet molts cops perquè jo ara, en perspectiva, mirant els llibres que m'he llegit, per exemple, en el darrer any o en els darrers 2 o 3 anys, sí que més o menys canvio una mica d'estil depenent de l'època. I ara doncs m'agrada posar-li nom. I el fet també de que jo, per exemple, abans quan anava a la uni era com, vale, vaig a la uni, que és un espai diferenciat del de casa, després quedo amb els amics, que és un espai diferenciat del de la uni i el de casa, i ara que ho tinc com tot en el mateix espai, tinc com la necessitat d'endreçar la meva vida com per temporades o com per petites coses, saps, que em facin com separar la... O sigui, com que la meva vida no sigui una línia recta, sinó que tingui com diferents coses. O sigui, potser és una xorrada, però m'està ajudant moltíssim. Ara que fem tot online i no tinc com aquesta diferenciació d'espais, el fet de dir, vale, doncs ara és la tardor, vaig a mirar com coses com més de tardor, vaig a mirar pel·lícules d'estil de tardor, vaig a llegir llibres estil en tant d'estil de tardor, òbviament, doncs els que tinc per la uni és igual de que siguin, perquè són obligatoris, però intento fer això una mica. A l'estiu, jo crec, a la primavera, són llibres més d'enamorament, no d'enamorament, però a la primavera acaba florint el que es comença a morir a la tardor, no?, una mica. I amb aquesta metàfora també vull parlar una mica del llibre que... Bueno, del que us vinc a parlar avui. Amb aquesta metàfora de a la tardor es mor i a la primavera es reneix, a l'estiu es viu i a l'hivern està tot fosc, no? Hi ha mort, o sigui, ja no és aquesta bellesa d'un amor lenta, no?, com és la tardor, que a poc les fulles van caient, van canviant els colors dels arbres, del paisatge, fins que queda totalment despullat l'hivern, quan ja queda totalment mort, quan totalment gris i blanc. I té molt a veure aquesta metàfora, o sigui, aquest llegir per temporades, no?, amb la història del llibre i com juga també l'autor, que és, bueno, us vaig a parlar primer quin llibre és La història dels 7 penjats, de Leonid Andreyev, amb traducció de Jaume Creus i publicat per l'editorial Adiciara. Va de la història de 7 condemnats a mort per diferents raons. Les raons en si són indiferents, l'important és com viuen els moments previs a la mort. Jo crec que és un dels meus... O sigui, estic... És que només de pensar-hi... O sigui, crec que és dels meus llibres top 3 d'aquest any. M'ha fascinat. O sigui, és d'una humanitat aquest llibre. D'una tendresa a la vegada, d'una pena. L'altre dia, a una teleclasse, un professor ens va dir que la literatura, d'alguna manera, era com màgica. Bueno, de fet, no estan parlant literatura en general, sinó estan parlant com de lírica, no sé què. I va dir una cosa que em sembla molt interessant, i és que la literatura, o la lírica en aquest cas, té un què gairebé màgic, no? Perquè el teu meu amic és jugador de hockey i s'ha trencat la cama i no pot anar al campionat tan important que havia d'anar, tu no sents el seu dolor, tu pots acompanyar el sentiment, no? Com, és que estic ficant com un exemple molt semblant al que va dir el profe, tu pots acompanyar en el sentiment, però no pots arribar a sentir el que sent una altra persona perquè no ets tu, no pots sentir una cosa que no és teva, pots empatitzar moltíssim, però el dolor de la cama no el sentiràs. En canvi, la literatura té aquesta màgia que és capaç de tu
hi hagi una cosa i tens uns sentiments que no et són propis. O sigui, és com màgia, és com dir, vale, aquests són els sentiments que no són meus, però passen a integrar-se dins teu i a formar part de tu. I em va semblar meravellosa aquesta classe, meravellosa. I llegint aquest llibre, és que tal qual, però no només una emoció, un... I llegint aquest llibre, m'ha donat que és ben bé tot el llibre així. Té aquesta màgia de totes les emocions, de tot el que passa, t'ho fa sentir a tu. És un llibre molt, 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 molt intens, que va a l'arrel una mica del que seria l'essència humana envers la por, o sigui, envers la mort, la por, o sigui, la pròpia vida de la mort, la... el que té la mort d'humanitzadora, no? La mort ens fa igual a tots, i en aquest llibre és bàsicament l'eix principal, no? Aquest tòpic de la mort ens igual a tots. Per què ens igual a tots la mort? Perquè, per molt diferents que siguin tots els personatges, més perucs, despistats, més en plan machotes, fuertotes, en plan de soy un malote, més a no mostrar els sentiments, tots, davant d'una sentència de mort, just abans de ser executats, tots tenen por. I a la vegada aquesta por humanitza, però a la vegada no és un temor perquè s'aferra molt a la vida, juga molt l'autor amb el fet de la vida, la mort, el que parlava de la primavera, no? Van a morir, però el llibre passa en primavera. Quan surt el sol, moren. Quan neixen les flors, quan comença a lluir tot, no? La primavera que comença a florir, comença a néixer, és quan ells a poc van morint, no? Bueno, a poc, moren de sobte. Però el que vull dir és que la cel·la és un espai d'alguna manera tancat, fosc, tu quan estàs a dintre no saps què està passant exactament, no? I de fet, en un moment del llibre ho diu, diu, un dels condemnats a mort, quan són duts a matar, a ser matats, no? Diu, aquesta primavera, des de quan és així? I li diu al guarda, des de fa un parell de dies tot era fred i fosc, no? I com l'espai de dintre la cel·la, que és un espai de mort, estan morint a la cel·la, a la pròpia cel·la s'experimenta la mort a la pròpia vida, llavors ajunten molt bé aquests dos conceptes de què és la vida, què és la mort, i és tan humà. És tan humà el que pensen tots els set protagonistes. La psicologia, el desenvolupament dels personatges, o sigui, fins i tot hi ha un que et fa pena. O sigui, hi ha un dels personatges que et fa pena malgrat dir en un moment llàstima que no hagi pogut violar a la dona que volia violar quan vaig cometre el crim pel qual estic aquí. Però el descriu de manera tan humana, tan tendra, tan... Te l'imagines una persona tan caòtic, good? O sigui, i et sap greu per ell, et sap greu per com pensa, entres tant a dintre la seva lògica, dintre el seu cap, i de fet està narrat en tercera persona, o sigui, no t'expliquen els propis protagonistes, però fins i tot amb aquesta tercera persona ets capaç tu d'entrar dintre del que pensen els protagonistes i fer-te aquests sentiments com a teu i una vegada entendre per què són així i acabes sentint humanitat per les persones que han comès un crim. O sigui, vale, 5 són terroristes revolucionaris, per dir-ho d'una manera, i fins i tot aquí podries no sentir pena o no sentir una humanització, no, perquè són revolucionaris i ja estàs d'acord amb ells, no? I per això doncs, no els humanitzes, sinó els heroifiques, no? També és un tema que es tracta en aquesta heroificació. Aquesta heroïcitat o aquesta mitificació, no, dels revolucionaris, dels terroristes, dels que atenden contra el règim, però el fet que tingui aquests dos altres personatges que no són del grup dels 5, que un és tan cruel de persona i l'altre és tan innocent, però acaba humanitzant a tots 7 d'una manera impressionant. Llegiu-lo, sisplau, llegiu-lo, necessito que llegiu aquest llibre. A poder-lo comentar amb gent, poder parlar de les frases, de les cites, necessito poder-lo compartir, així que sisplau, i es diu vosalt. No sé què més dir, no sé què dir, el recomano per aquest tipus de gent o per un altre, o sigui, jo crec que se l'ha de llegir, no, òbviament, doncs, a partir de certa edat, no? En plan, no li faràs llegir això a una persona de 13 anys, però jo crec que un cop arribada a una mena de maduresa, lectora, dels 17, als 99 anys, jo crec que és un llibre que s'ha de llegir un cop a la vida. És increïble.